Laia, ajuda'm, mira que no caigui per un barranc. Posa't darrere! Posa't darrere i avisa'm. No em vull matar, pare. No vull que aquesta sigui la meva tomba.
Ara ve... Ara jo vaig aquí. Espera. Ara no tires, Laia. Ya. Espera. Vale, ya. Uy. Vale. Yeah, Amy. You are my heroes. You too. Enhorabona, nois. Els meus herois. Els escaladors, on és la Laia? Laia! Gràcies! M'heu salvat.